En aquests 9 anys que porto a l'escola d'adults he viscut experiències molt maques, excursions didàctiques, he conegut companys molt agradables, professores molt competents i sobretot es respira un aire de llibertat, ja que la cultura és llibertat i aquest centre és el que fomenta. També he aconseguit presentar-me a les proves del nivell C de català i aprovar-ho. En aquest moment estic cursant un nou nivell per majors de 45 anys. És un nou repte per mi i segur que m'anirà molt bé. Vaig passar-me una temporada molt bona perquè vaig conèixer aquestes dues senyores i ens hem fet molt amigues, però amigues de veritat. Hem sigut molt amigues i som, vamos, perquè cada divendres ens reunim encara a fer un cafè i xerrem. Jo amb ella la tenia vista pel carrer, però no sabia ni que era tan simpàtica ni tan agradable. A la Rosa sí que no la coneixia. Ni de vista amb ella, no. Però hi ha gent que la coneixies de vista i aquí t'has fet amiga d'ella, com la Miracle. Que la coneixíem de vista i ens hem fet molt amigues amb la Miracle, que també és una de les que ve a la tertúlia del divendres. Els marits també s'han fet amics, el d'ella i el meu. I vam anar a sopar, tots quatre. I a més, si m'haguessin dit anys enrere que jo havia d'anar, la Miracle la conec de tota la vida, jo soc una persona de Solsona, i si m'haguessin dit que havia d'anar amb la Miracle així a fer-hi amistat i sortir juntes, haguera dit que què us heu pensat? Que hi ha mucha diferència. Per què? Tenim 20 anys de diferència. A mi el que em va agradar moltíssim com a professora és la mami, perquè la mami t'ho explica bé i si la segueixes ho aprens. Jo vaig començar el mateix any que ella, però jo no em recordo quin any va ser, que hi havia un excés de gent, van agafar per lletres i jo no vaig entrar-hi. I llavors aquest curs vaig venir català. Després del curs sobre ja em van tornar a voler informàtica i vaig continuar i he vingut fins ara, el 14. Però jo m'ho he passat més que bé. El primer curs va ser fabulós, fabulós. Teníem un senyor que per nosaltres va ser el Vicenç. El Vicenç, sí. Va ser fantàstic, perquè no sabíem res i ens va iniciar. Yo particularmente no sabía ni empezar, no entendía nada. Y aquel señor nos puso muy al día. Havia de sortir molt a fumar, també, sortir a fumar. Però, clar, estàvem de 7 a 9, vull dir, que era estona també. Pero lo pasamos muy bien, y aprendimos muchísimo. Jo animaria a la gent gran a venir tothom, perquè encara que no en sàpiga, que vingui i n'aprendrà i després disfrutarà molt. Disfruta amb la colla. Amb la colla i a casa, que pots mirar. Conoce mucha gente. Muy bien, la mami, muy bien. Y repite, y una paciencia, la mami. La mami, muy bien. A vegades algun crit, però és normal, perquè jo entenc que ensenyar gent de la professora no és ensenyar canalla, Ya tenemos la cabeza muy dura. Sí, que ho agafen de seguida, però no. Jo m'ho vaig passar molt bé també, que vaig fer 2 cursos de català i el primer any, o el segon, ara no ho recordo, vam fer una obra de teatre. I vam disfrutar fent aquella obra de teatre i als 60 i pico d'anys aprendre't un paper i fer de senyor, perquè a més em va tocar fer de senyor, solter, maniàtic. Vaig disfrutar molt fent aquell paper. Mercè, y a los 70 años aprender informática, eso tiene mérito. Bueno, tiene mérito para la maestra. Els alumnes també. Hombre, los alumnos también, pero... També vam tenir una noia, per una baixa d'embràs de la mamen, vam tenir aquella noia, l'Eva Codina, que també molt bé aquella noia, també ens va anar molt bé aquella noia. Vaig presentar
3 vegades al concurs de Nadales i les 3 les vaig guanyar. Em vaig quedar perquè jo de català realment en sé poc, perquè a la meva època no s'estudiava el català. S'ensenyava. Jo soc llicenciada en filologia francesa, però clar, jo de castellà i de francès molt, però de català, pobreta de mi, llavors el que és els apòstrofs i això ho vaig agafar de seguida. Els accents em va costar una mica més, perquè no sabia mai si era obert, si era tancat. És tan fàcil que trobo jo l'accent obert. Família real. Ai, que bé. Això deia teatre, anàvem al La teatre. família real, por favor. Molt bé, les excursions fantàstiques. Excursions fantàstiques per I ens ho tots. passàvem bé amb el grup. Sí. Clar, és que anàvem És que clar, vam fer un grup i ens posàvem bé al grup. Però si havíem de dinar, com si el que fos, ja érem al grup. Que val molt la pena de poder venir aquí. D'haver pogut venir aquí val moltíssim la pena. I que no ens el treguin, Encara que ara no vingui, que no ens el treguin, perquè faria molta falta. Porque hace mucha falta gente así que no ha tenido oportunidad, ahora tiene mucha oportunidad de todo esto. Claro, Sí, és que com nosaltres que vam estudiar tot castellà i ara que puguem aprendre el català, per mi és molt bo. Fa 2 anys vaig tenir la sort de treballar en aquesta escola durant un curs. Vaig fer classe d'informàtica, d'alfabetització i de català. Vaig estar molt a gust aquí, vaig conèixer molta gent. La relació amb els alumnes va ser molt intensa i molt maca, i també amb els companys. D'aquí m'emporto un molt bon record i, si fos possible, m'agradaria tornar a repetir l'experiència. Va ser una experiència molt bona, encara m'agradaria estar-hi en català. Em van aprovar massa aviat perquè encara hi aniria, encara faig faltes, però m'agrada corregir-me cada dia. Començar a fer d'allò, la informàtica, Que me lo recordo. que ens ho passàvem bé, Jo me'n recordo que no sabia fer anar ni el ratolí, i quan veia aquella cosa que se m'escapava d'aquella manera, pensava que ho atraparàs pas mai, això. Vam començar de zero, Dic, Lourdes, dic que em va preguntar informàtica i jo ja li vaig dir, jo no he tocat mai cap teclat. Dic, si no me sento bé, dic, aixecaré el vol. No, però quan vam començar Teníem molt bona una professora molt maca, que era la Marta de Lleida, era molt maca que era. Valia molt i tenia una santa paciència amb nosaltres, pobre, oi. L'any sobre va vindre a la Vero. Sí. També Déu-n'hi-do, Sí, devia sentir bé, doncs, perquè va arribar fins al final, no? I tant que sí, sense sentir bé, jo encara hi aguanto això. I ara teníem la mama, que aquesta és excel·lent. Sí, no tanquen més llocs. No has anat tot més que la mama, nosaltres hem passat amb molts, Vam començar per la Marta, la Vero, el Vicenç, l'Anneu... Molts amics. Hem trobat molts bons amics i que, bueno, sí, que nosaltres cada dissabte fem el gran sopar. I de sopar. moment encara anem continuant. I per molts anys ho puguem anar fent. Som vida de tots. Tenen unes altres amistats. Sí, però no eren amistats, eren companys de feina, vull dir, companys de feina més aviat, no amistat. Amistat és una cosa i company de feina no és una altra. Sí, perquè, esclar, quan treballes, tens la feina de casa, tens el treball, vas a pillo fixo, que dic jo, i, clar, no tens temps de profunditzar amb les persones i d'allò. I, clar, ara com que tenim més temps, doncs la veritat és que ens hi dediquem de ple amb aquestes activitats. Quan vaig entrar a l'escola d'adult, doncs, no sabia fer anar el ratolí, i gràcies a Déu em defenso molt bé. Molt bé, bastant bé. Que cada dia n'enviava tants que em diguin que ja no em podia enviar més, a no poder-ne enviar ni una ara. I no sé de què és degut. Perquè igual augmento aquest buit. Un, l'altre dia tothom va dir un. T'han bloquejat per enviar-ne masses. I l'anglès també no en sabia un borrall i mai no sé comptar. Després pots continuar, que no te'n queden uns quants anys encara. Sí, però ara ja em sembla que no sé. Jo només sé yes i tu. Ho aconsellaria a tothom que hi anés. Ho aconsellaria a tothom que hi anés, sí. És per la... Sí. Perquè jo, si no hagués sigut això, avui dia no sabria res de l'ordinador ni...
perquè de màquina no havia d'escriure no havia tocat mai cap. Ens hem posat al dia. Jo també, sí. Sí, I tots els cursos que he fet d'informàtica, vaig començar el 2003-2004, i he fet català també, i ara estic fent l'anglès que també ja acabo. Ara em queda res més. Bueno, hi ha una distracció bona, perquè almenys si tens correus que te n'envien bastants, doncs els obres, allà música i tot això, vistes bones, he vist el metro de Moscou que poder no el veuré mai i és tot de meravellós, molt maco. He venido para el Centro de Información de Adultos para aprender cosas nuevas y te abre muchas ventanas. Por ejemplo, para aprender y escribir tanto el catalán como el inglés. Y me gustaría aprender el catalán porque tengo una deuda con los catalanes, porque llevo mucho tiempo aquí en Solsona, en Cataluña en general. Y me gustaría estar bien con todo el mundo y sobre todo con los profesores, tanto la Nuria como la Nair. Y me gustaría aprender de todo lo que es la informática y inglés. Y me gustaría que todo el mundo que venga a aprender aquí, tanto la gente mayor como los jóvenes y sobre todo los migrantes, que no se cierren en sus casas. Y es una oportunidad. Em dic Sana, soc del Marroc, soc de Tànger. Tinc 2 anys i mig visc a Catalunya i m'agrada molt estudiar català, matemàtiques i informàtica. I estic apuntada al Consell Comarcal 2 anys i mig. I m'agrada molt que treure l'ESO i per avançar més endavant. Gràcies. Hola, em dic Olena i fa 6 mesos que visc a Sant Llorenç de Morunys perquè jo vaig a casar. Soc d'Ucrània i em falta saber català perquè jo soc programadora i soc professora i ara busco treball. I m'agrada molt l'organització de curs de català aquí perquè llegim molt, parlem molt de temes diferents, també tenim llibres molt bons i també tenim programa cultural molt bona, podem conèixer molt de país, de su cultura, de su història i de tots. Yo cuando enviudé, todo lo llevaba mi marido y entonces yo no tenía experiencia de muchas cosas y a mí me fue muy bien el venir aquí. Muy bien, muy bien. Nos ayudábamos mutuamente. La que no sabía, por ejemplo, una cosa, la que sabíamos un poquitín, nada más, pues se lo explicábamos y nos ayudábamos y estuvimos muy bien. Yo le eché en falta bastante. Ahora ya no, porque claro, los años han pasado. Però con todo eso, si tuviera que volver, volveria. Que ho hem trobat a faltar, que ens ho vam passar molt bé. I entre hi ha un companyerisme, una cosa tan maco, perquè mira, el que diu la Carme, el que no sabia l'una ho sabia l'altra. Y si no, los profesores ens ho explicaven. Y yo tengo 2 nietas y cuando les dije que venía a la escuela, se pusieron boca de contenta. Encara guardo i no... Un dia el volia regalar als meus besnets, però em van dir que ja el feien a l'escola, el Petit Príncep. Allò és una preciositat. Ens ho van passar a la mare de bé, amb les peripècies que li passen. Bé, si no, clar. I després, no sé, havíem fet d'altres que no ho sé, ja no me'n recordo, perquè vaja, quants anys fa ja que ens van plegar ja. Yo aún tengo la libreta y el estuche. El estuche no valía nada, pero aún está yo metido en un cajoncito en la libreta. Yo cuando venía a la Merced y me lo corregía, ay Merced, tantas faltas tengo, me sabía mal. Pero ellas se portaron muy bien todas. Yo ya digo, cuando marché, es que es verdad me supo mal. Sí, porque yo lo necesitaba.
otro día miraba, somos tantas allí, tantas que ahora ya no son. Ens trobàvem a vegades allà al Vall Calent, a vegades sentàvem allà al banc i parlàvem de l'escola. I deia, jo ho he trobat molt a faltar, perquè jo ara m'ha costat molt, però ara aprenia molt jo, perquè ja sabia sumar, sabia no sé què més, sabia restar, i bueno... Hola, soc l'Alba i exalumne de l'escola d'adults. Vaig estar en aquesta escola a 4 cursos i fins l'últim curs que vaig assolir els coneixements i llavors vaig deixar l'escola. Vaig tindre molt bons companys, alguns els coneixia, els altres no, però hem esdevingut amics per sempre. Vam compartir coneixements, la il·lusió per aprendre i també algun dia havíem fet els deures junts perquè realment eren difícils. Un apunt també voldria dir que a algun curs les classes havien estat una mica massa massificades, però bé, sense importància. Els professors que vaig tindre van ser 3 durant aquests 4 cursos, cadascun d'ells ensenyava i explicava de manera diferent i penso que va ser molt enriquidor per mi. Bé, jo només us animo que vingueu a aquesta escola, aquesta magnífica escola, que el món evoluciona molt de pressa i que nosaltres, els adults, no podem perdre el tren i crec que ens hauríem de formar sempre i jo penso fer-ho. Gràcies. Hola, soc el Francisco i vinc a aquesta escola d'adults perquè em vull treure l'ESO. Jo estic treballant en una empresa de sociolaboral, d'inserció, i com a requisit em van ficar a vindre aquí a estudiar. Jo primer pensava que això només venia gent gran, però quan vaig vindre aquí em vaig trobar una sorpresa, que hi ha gent de tots tipus, grans, joves, i d'aquí m'emportaré bona gent, amistat, i em sembla que em trobaré l'ESO. Jo pensava que no me la trobaria, però me'n estic sortint bé. Tenim aquí la gran artista al seu costat, la Carmen. No ens passem. Sí, senyor. I el seu marit, que no ha pogut venir, perquè el toc d'humor de l'Antoni també costa de trobar. I d'entendre, de vegades. No, entendre del tot. O no? I la Lourdes, amb això ja hi estava acostumada. I quan diu, prou, s'ha acabat. I tant, és una de les coses, i per mi era una teràpia molt gran. A part de l'altre, ja no parlem de mals ni de béns. Una teràpia per gent gran. I s'acaben. Perquè si no la doneu vosaltres, jo no veig allò que facin teràpia d'aquestes. Bueno, que no és teràpia. A veure, t'explico. No, t'explico. Nosaltres teníem molt bona harmonia entre nosaltres. Ara que hi ha molt bona harmonia aquí dins de l'aula. Això és difícil d'aconseguir-ho. I aquí es va aconseguir. Dintre de tot adquireixes uns coneixements, aquestes que es perden. També. Com que no perdem. Perquè teníem senyoretes com Déu mana. Però nosaltres no érem alumnes avantatjats, no? No. Això que se les hem fet quedar meu malament, és una de sota. Sí, jo tinc molta seguretat amb el meu català, no t'ho pots imaginar. Quan hi ha l'oquell, portar-lo, dic, un canvi, no, És molt de que agafis les coses del començament. Sí. Perquè he vingut amb d'altres classes i també t'hi sents. També t'hi sents bé. I després una altra cosa, encara no ens proposaven una cosa, sí, ja farem un gall, farem un gall, que ja ha pintat Montoni a fer el gall, a fer la rateta presumida com baixava l'escaleta uns en peu. Sí, va ser molt divertit. Jo només havia fet català, no he vingut amb Lourdes i prou. I llavors vaig venir un parell de dies d'informàtica, però no em va convèncer, perquè informàtica no m'agrada. I llavors ja no havia vingut a res més. No, jo sí que he fet el català, després vaig fer anglès, no sé, I informàtica també em vaig fer. Va haver la Marta, el Ramiro, com a professor, el refreixa, i no em recordo cap més. I llavors a continuació ara estic fent informàtica, compètic 2, ara estem amb el 3, ens estem barallant amb el 3. Però tu venies a reforçar, perquè ja en sabies. Sí, perquè tu ja en sabies poc. Sí, però hi havia totes les tècniques aquestes modernes, diguem, no sé, internet, i totes aquestes coses que s'han implantat després pràcticament del que
Jo tenia pràctica. Sí, ara tu. Jo considero que és una cosa molt recomanable. Tens una experiència que no la trobes enlloc més. Hi ha bona relació entre alumnes, professorat, i la qüestió és anar-ho continuant, vull dir, català, informàtica, el que sigui. No tens d'assolir un títol, tens d'ampliar coneixements i sentir-te així bé. No ja tinc d'anar a classe, dic, oi, avui toca, per sort. Això sí, l'aigua, no? Deixes de fer una carta que abans deia, saps què, la farem en castellà, que ho tinc més en mà. No. Ara ja no surt en castellà, eh? No, ara ja no, eh? Tens de pensar que l'altre dia pensava, havia que va baixar per mi no ho passa. Jo bàsicament perquè he trobat un grup de persones, un grup d'amics, doncs que m'han empleat molt, i a part, i el català, doncs molt bé, ara em defenso més bé del que ens defensava. I si tinc dubtes, doncs bueno, sempre tinc els apunts de la Lourdes. Soc l'Anna i estic molt contenta d'estar aquí amb tots vosaltres i m'agradaria explicar-vos una mica el motiu d'estar aquí a l'Escola de Formació d'Adults. Doncs fa 3 anys vaig començar a fer català amb la Lourdes, que vaig après moltíssim. Em va ajudar molt a la meva vida professional i també personal, de poder escriure, poder parlar una mica més bé el català, que em costava una mica. Doncs ara estic fent una mica d'ESO i com que quan era petita no ho vaig poder fer perquè no es va poder, doncs ho faig ara. I com es diu, mai és tard per aprendre. Estic molt contenta d'estar aquí i a més també m'ajuda una miqueta a sortir una mica de la rutina del dia a dia, conèixer gent que coneixes pel carrer, però aquí he pogut conèixer-los una mica més a prop i he fet amistats molt boniques, vosaltres ja sabeu qui sou. Estic molt contenta d'estar a l'escola. Us animo a tots que pugueu continuar. El meu nom és Manoli i vaig decidir venir a l'escola d'adults el dia que em vaig adonar que el graduat escolar que jo tenia, que era de la meva època, doncs no servia per res. I volia continuar estudiant, però no hi havia manera. Havia de passar per això, per l'ESO. Vaig venir, vaig treure l'ESO, ja la tinc, i després em vaig engrescar, volia continuar estudiant i volia tirar directament cap a la universitat. Però per poder accedir vaig agafar la prova que hi ha aquí de majors de 25 anys, que m'estic formant ara mateix amb els meus companys, ens ho passem molt bé, hi ha gent de tot, és molt divertit i bueno, jo animo qualsevol que vulgui fer-ho perquè és una experiència que és bonica. Bueno, al maig em presentaré les proves, no sé com aniran, en principi han d'anar bé, així que jo us animo tots. Si voleu continuar estudiant, és la... Nosaltres ens trobàvem grans, i jo llavors encara estava bo, em semblava que no havia de menester. Jo únicament vaig venir 3 mesos a cursets. La Pilar ha vingut més. Jo hi he anat més, jo he anat a 2 cursos. I vaig ser 3 mesos i no vaig tocar mai cap ordenador, perquè estava al costat d'un, del Martí, que el portava ell i jo només em fixava. Jo també, gràcies a la Lourdes, perquè ens va insistir que hi volíem anar i li agraïm moltíssim, perquè ens ha servit per moltes coses, per comunicar-nos amb la família, amb els amics, per veure coses del món que potser no ens haguéssim vist mai, i m'ha agradat molt, estic moltíssim d'agraïda, i gràcies als professors, al Xavi, que va tenir molta paciència, a la Mamen, i a tots els altres que van venir, moltes gràcies a tots perquè amb la seva paciència han pogut arribar a fer alguna cosa que no haguéssim fet mai. L'ordenador, que he pensat moltes vegades 2 coses que són imprescindibles avui, que són l'ordenador i el televisor. I jo si hagués d'escollir que m'obliguessin a haver de deixar una, deixaria el televisor. Sèrie que no pugui ser, i d'aquesta manera em va bé i disfruto molt amb l'ajedrez, feia la botifarra, feia el solitari, o sigui que escolta, jo al dematí el passo aquí, a la tarda em vaig al club i ja tinc la vida solucionada. El ratolí tot ho faig tot amb la mà esquerra,
Però és igual, jo ho faig, que he d'escriure i tot també, tot amb la... Jo no tenia pas comptabilitat de màquina ni tenia pas res i més o menys he après d'escriure. Jo no avançaré gaire, però faig un escrit. Jo, si no hagués fet això, no sé com hauria anat. Soc de les persones que n'he tret profit de veritat. Perquè, no sé, si no hagués tingut la desgràcia de tenir l'embòlia, segurament no m'hauria fet tanta falta. Que s'hi apuntin, que no tinguin dubte, que en trauran molt profit i és una cosa molt agraïda, Jo no haguera pensat mai, als 85 anys que tinc ara, no ho sé, saber fer el que faig. Hi ha aquell refran que diu que per saber mai és tard, i és veritat. Soc l'Enriqueta Soler, mestra jubilada, he treballat 40 anys a les escoles de Solsona i després de 40 anys de fer de mestra, doncs ara em ve de gust fer d'alumne i em vaig apuntar a l'escola d'adults. La meva sorpresa va ser que és una escola ben diferent d'allà on jo havia treballat. Això em va meravellar i vaig trobar interessant. Concretament, jo, doncs, en el meu cas, tinc l'oportunitat ara de fer aprenentatges que durant la meva vida laboral doncs, no podia fer, clar, perquè entre la feina de casa i la feina de l'escola doncs, et queda temps de més. En el meu cas faig informàtica i anglès. I a les classes m'he donat, i ho valoro molt positivament, que hi ha alumnes de diferents... que les classes són molt heterogènies. Hi ha alumnes de diferents edats, de diferents cultures, de diferents països, i això per mi també és molt enriquidor. Igualment he vist que des de l'escola es fan unes sortides a l'entorn, o bé als voltants, o fins i tot excursions, que per mi penso que donen oportunitat a la gent de conèixer llocs nous o d'enriquir coneixements, i crec que ho preparen molt bé des de l'escola. I també voldria dir que el que jo he trobat, i m'hi sento molt a gust, és que la manera d'aprendre d'aquí és molt tranquil·la, relaxant, sense cap tipus de conflicte, que s'adapten molt al professorat, al ritme de cada alumne, i que és una manera molt relaxant d'aprendre coses noves. Hola, bona tarda, soc l'Olga Batet, soc mestra de primària a Cardona, però visc aquí a Solsona. I com vaig conèixer l'escola? Doncs el fet de viure aquí a Solsona vaig sentir un company meu mestre que venia aquí a estudiar anglès, que n'estava molt content, el César, i com que la seva opinió em mereix molta confiança, vaig començar a buscar informació i em vaig decidir a provar-ho, a venir. Malgrat que no tenia massa temps i que em feia una mica de respecte a l'aprenentatge, doncs em vaig decidir. Què hi vaig trobar aquí a l'escola? Doncs hi ha un ambient molt maco, l'ambient és immillorable, et fa passar l'estona que no te n'adones, i que te n'adones del que sí que vas aprenent a poc, no? I això penso que motiva molt. Què em podria dir més? Doncs que en aquesta escola s'hi pot venir a estudiar moltes coses. Jo mateixa vinc anglès, però s'hi pot venir a cursar català, s'hi pot venir a estudiar noves tecnologies i mil coses més. I jo el que recomanaria a tothom és que s'animessin, que busquessin allò que els agrada més i que fessin un cop de cap, s'acostessin aquí a l'escola i que no es deixessin rovellar, perquè és possible. Llavors, doncs, només em queda que felicitar-los per la tasca que fan tots, per la paciència que tenen amb nosaltres i que 25 anys més, tant de bo duri. Jo, quan vaig deixar de treballar per obligació, vaig plantejar continuar fent coses, i una de les coses que vaig fer va ser voler aprendre una mica més d'informàtica, que el poc que tenia era autodidacte. Llavors vaig venir a l'escola d'adults, em va anar molt bé, vaig trobar gent de diferents edats, perquè ja no és per gent gran sola, sinó que entre tots vam intercanviar temes i maneres, i el professorat
em va ajudar molt i en vaig treure molt de profit. I la meva estada aquí és per aconsellar a tothom que vingui, tingui l'edat que tingui, a partir de 8 anys, que és molt aprofitable per tothom. Trobar que hi havia una part lúdica dintre de tot això, que fèiem excursions en companyia de totes les edats, que fèiem sortides, que fèiem coneixements externs, que no tot era amorrat a l'ordinador ni al llibre. Vol dir que és molt positiu per les dues bandes. I a part de distret, i és molt distens tot. Les professores i la gent que es cuida de nosaltres, només els agraeixo que tinguin tanta paciència. Hola, genteta. Jo us podria dir moltes coses. Us porto en el cor, us recordo, tinc molts grans amics, amigues, recordo passar estones molt maques, riure, passar vergonya, tot d'emocions. Tinc un record molt maco de l'escola, de la gent, dels alumnes que hi són, alumnes que ens van deixar. Alguns me'ls trobo, parlem, recordem anècdotes, alguns altres ens parlem via Facebook. I només m'agradaria agrair a tothom, a tots els companys, a les companyes, a l'equip directiu, a tothom, que sou una gran família, que ho feu molt bé, que seguiu endavant i moltes felicitats per tots aquests anys que porteu d'escola. I res, ens veiem aviat. Un petó per tothom. Adeu! Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, felicitar a l'escola per aquests 25 anys. Bé, vaig passar 2 anys a l'escola. Primerament, quan em va enviar el missatge al departament per dir-me que em tocava anar a Solsona, em vaig espantar una mica. Primer perquè era una escola d'adults, mai no tenia cap mena d'experiència en escola d'adults i això sempre fa una mica de respecte. Però vaig tenir la sort d'arribar a l'escola, trobar-me amb un equip de gent magnífica. Vaig tenir molt bon acompanyament tant a l'inici com al final, no tinc cap mena de queixa. I, mica en mica, vaig anar entrant a l'escola. Em van dir els cursos que havia de fer, els grups de GES, que era el que coneixíem com la ESO, així com les proves de grau mig i de grau superior. Evidentment, això m'impactava, ja us ho he dit abans. Finalment, penso que me'n vaig en sortir prou bé, vaig fer moltes amistats tant amb el professorat com amb molts alumnes i alumnes, que la veritat que tinc un record i una experiència inolvidable i que espero que em facin 25 anys més i que hi estigui per poder-ho celebrar. Moltes gràcies i espero que tingueu una molt bona celebració.